petits. No sé si us heu parat mai a comptar o algú us ha explicat quants ossos tenim en el cos. Algú sap més o menys quants ossos tenim? Que tinc molts menys ossos que no pas quan vaig néixer, però molts menys. Per tant, els deures que una mica us poso a l'encàrrec és que descobriu quants ossos tenim quan naixem, quants ossos tenim quan estem grans, com jo, i on van a parar aquests ossos. Principalment per gelatina, sucre o aigua. Es diuen esponges alumines. El buit, és a dir, fem un buit parcial. Només traiem una part de l'aire que conté el cor. Començat a inflar-se, han augmentat de volum. Vinga, ho apunteu? Som l'escola de professor redactors. El nostre experiment es diu la força de l'aigua. Creieu que la... Què passa aquí? El colorant s'escapa per baix. El colorant cau perquè pesa més que l'aigua i l'espuma. El mateix passa amb els núvols i la pluja. Es deia Electron, aquesta pedra, que ara es diu àmbar. I què li va passar? Que ella es passejava amb aquella pedra a la mà i què? La Terra, la poma, gràcies a la gravetat, gira al voltant del Sol amb un moviment el·líptic. El que passa és que aquesta comparació no és bona, perquè l'aigua, gairebé el 75% de la Terra està recoberta d'aigua. Per això, any rere any, segle rere
regla, la terra regla, mil·lenni rere mil·lenni, eon rere eon, la terra gira al voltant del sol amb una volta que dura un any. Estan girant aquí 3 gires, d'acord? Una, dues i 3. Una volta perfecta, dues voltes perfecta i 3 voltes. Un aplaudiment per la Mar, genial! No caurà perquè a la força de la gravetat li contraposarem una altra força. La força que fa la pressió atmosfèrica. I estic convençut que no caurà, que vosaltres dos ho fareu sobre el cap d'ells. Tu et deies? Com et dius? Àlex, tu estàs tranquil? Tens confiança total en la Samantha? No sé. No sé. Tu sí que tens confiança en tu mateixa, Samantha? Sí. Per si algú de vosaltres té algun dubte a treure, hi ha, per exemple, un velcro invisible? No. No. No hi ha res. Posa-la, Samantha. Només hi ha la pressió atmosfèrica que l'aguanta. Quan digui 3, Samantha, mira cap endavant, Aleix. Giraràs el roscó al cap de l'Aleix, el tindràs a l'inrevés un parell de segons i el tornaràs a girar, d'acord? Raó!